Hola, jo sóc Esno. Avui som 4 d'agost de 2026. El dissabte vaig anar a veure Spider-Man i està bé la pel·li. Al tràiler surt Punisher o Hulk, però, a veure, un incís, no spoilers, però per què? És la peli, és de debò. Està bé, està bé. Un incís és el mateix, és entremig de Doomsday. Però per passar el rato, t'ho recomano. És un 7. Eh? Ah, després l'Àlex va tornar i ahir vam dinar a Sushi Hunt un altre cop. No tinc fotos i a la tarda tampoc. Al dinar hi havia el Trepat, l'Àlex, l'Alicia, el Roca, el Cesc i jo. Després l'Àlex i l'Alicia van marxar. Un resum. Vaig a la Gumman i després vam berenar. Adeu, que vagi bé. I demà un Hots o algo. Demà passat parlaré de tercer de l'ESO. Adeu.